Hola, us vull explicar el projecte que volem desenvolupar en aquest laboratori, que és basat en el fet d'intentar entendre millor el càncer. Només a través de la ciència i la recerca podem entendre l'enemic i podrem d'aquesta manera trobar millors i més efectius fàrmacs per intentar controlar-ho. Nosaltres el que volem ara és fer un projecte en les lesions metastàtiques, per intentar entendre els mecanismes moleculars implicats en la lesió metastàtica i sobretot com la metàstasi s'escapa al sistema immune. Si ho podem entendre, trobarem el que nosaltres diem dianes terapèutiques i d'aquesta manera desenvolupar nous fàrmacs. Volem agrair qualsevol contribució que podeu fer per desenvolupar aquest projecte perquè sigui el més gran possible i que ens permeti ajudar els pacients que estan ara patint aquest tipus de malalties.